Sóc Esther Vizcarra i he escrit el llibre Amaga't dels trons, que va guanyar el Premi Enric Valor de novel·la juvenil. La protagonista és Aura, que viu en el futur. Tots nosaltres vivim el món com si sempre hagués sigut com el coneixem. Li donem a la claueta i s'encenen els llums. Obrim l'aixeta i ja igual. Però això no passava fa 100 anys. De fet, fa 60 anys encara no hi havia aigua ni llum. Alguns barris de les ciutats grans i fins i tot alguns pobles xicotets. A Aura també li passa que li sembla normal que els arbres siguin robòtics i no hi haja pràcticament natura al món futur on viu. El que no podrà acceptar, encara que la llei ho diga i tothom ho consideri normal, és que la seva amiga, la tigressa Rona, siga considerada un objecte i la vulguen separar d'ella i no precisament per al bé de cap de les dues. Així que fugiran juntes, amagant-se dels drons que ho vigilen tot i ajudades per personatges singulars com ara l'holograma de la iaia Miquelina, la robot Gertrudis i unes quantes persones enigmàtiques que semblen amagar cada una el seu secret. Les històries sobre el futur no parlen gairebé mai del futur. Són una manera de cridar l'atenció sobre el present. El consumisme, que actualment ha arribat a un alt nivell, està encara més potenciat i legislat al món d'Aura. L'alimentació artificial ha sigut portada a l'extrem amb la producció d'aliments sintètics. La desconnexió amb la natura és total i tot això s'ha fet amb l'excusa del bé general. Només que no tots els ciutadans hi estan d'acord i l'aventura d'Aura es converteix en punt de partida per intentar canviar algunes coses. Aquesta és una història d'amistat i amor als animals i la natura, però també una història de rebuig al consumisme, de demanda de solucions imaginatives i humanes als problemes de la societat. És un crit que demana el respecte de l'hàbitat, la convivència adequada de les espècies i que les decisions de futur per a la humanitat no deixen al marge els elements desajustats. Aura, per altra banda, porta el nom d'una deessa grega que corria com el vent. Ella mateixa representa el que diu el significat del seu nom, una bufada d'aire fresc, l'alè d'un món que s'ofega en les seues pròpies restriccions. La tigressa Rona, per la seva banda, representa la força i la voluntat de superar les adversitats. I sí, totes dues són dones, perquè crec que la societat i la literatura necessiten heroïnes per assentar la posició de les dones a la societat. Llegiu el llibre, us donarà moltes i bones idees sobre el